estos paneles de aquí, de nou, la Iris, no la Susana, les roses, motius de pardals, estic molt inspirat també per l'art japonès, no? Que combina moltes voltes un animalet, un insecte, un pardalet i flors, no? I és interessant el ciclamen. Sí, este d'aquí, el ciclamen. El ciclamen també és una planta molt de l'època, molt interessant. És, a més, sempre va estranyar que fos una flor invertida, que tira per avall i els pètals es tira per amunt. És la forma esta típica que ja es veu molt bé, de que té com els pètals per carrere, però en realitat van per amunt. I sempre hi ha llegendes i històries de l'origen de per què la planta, no? Des d'aquella que diu... En anglès es diu almecina com sang de monja, per el color roig, sobretot de la part central. I també, en sentit religiós, s'ha interpretat que va ser la flor, una flor que, en veure passar a Crist carregat en la creu, li va caure una gota de sang i va tindre tanta vergonya de lo que s'estava fent en Crist que va queixar el cap i des d'entonces es va quedar així. N'hi ha una llegenda jueva més o menys en el mateix sentit. Se conta que Salomó, el rei Salomó, buscava una corona real i volia dissenyar una corona real específica de reis d'Israel. I no la trobava, no? I conta que una volta va somiar en un tipus de corona que sí que li va agradar. Però li intentava descriure als seus artesans per a qui li feia la corona i no aconseguia... I una volta passejant per ahí va veure una flor que diu, és esta, en realitat el que he somiat és esta flor. I era un ciclamen. Però el ciclamen, i entonces va fer la seua corona real en forma de ciclamen. Però el ciclamen entonces era una flor normal, mirava pa camunt, els pètals pa camunt. Però quan va morir Salomó, el ciclamen es va tirar. Sobretot perquè sabia que s'acabaria l'estirpe del rei David. Que havia d'exili, totes aquestes coses, la diàspora jueva, etc. I diu que la llegenda que quan torna el Messies, és a dir, el descendent de la casa de David, per tant de Salomó, entonces tornarà a estar plantat. Que quan veurem que el ciclamen torna a estar dret, entonces és que el Messies ja apareix. Pròxim.